Corre! Vale, Noé. Gol! Sí, ja està. Els hi pots dir que recordin aquesta posició i que les cartolines, Noé, que les cartolines les fico així. Bé, és així. Recordeu sobretot aquesta exposició, més o menys, i les cartolines com si fóssim al camp del Barça, vale? Davant dels ulls i enfocant a la càmera. Una mica més cap al cel, vale? Ahí està. Bé? Perfecte, és així. Tothom recorda com està? Doncs situeu-vos estratègicament per no fer-vos nosa uns als altres. Quan s'acaba això, s'acabarà la música i disbauxa total. Podeu començar a cantar, a ballar i a saltar. Fins que una persona dirà el drac i senyalarà el campanar. Automàticament tothom comença a cridar i se'n va marxa corrent. Hem de començar a gravar tot el recorregut, d'acord? Mirem que la gent que no se sap res de la coreografia, que es quedi a darrere de tot i observi la primera vegada. Que observi. Ja va un pas, però sí. A la bota, Noelia. Noelia. Esteu tothom preparats? Tothom té els mocadors? I els papers? I les cartolines? Vale. Pues, quan vulgueu, començarem la coreografia. Per la resta, mireu les carteles, sisplau. Per la gent que no ha vingut, mireu les carteles. Quan veieu que s'ajuntin, després de fer una rotllada, la gent s'ajuntarà. És en aquest moment quan hi heu de començar a omplir els espais. Sí, doncs la coreografia. Quan heu d'entrar, quan acaben de fer la rotllada ells, ja heu d'entrar i sobretot a darrere heu de mirar de despejar perquè se crea un embut. A darrere hi ha un embut i la gent no arriba davant. El que hauríeu de fer seria fer uns passadissos laterals i que la gent quan per la dreta com per la esquerra pugui accedir a la porta davant del sud, perquè si no queda descompensat. Ara ho farem una segona vegada. Aixeca la càmera, ¿vale? Vinga, preparats. Quan faig així, play, ¿vale? Espera. Quan faig així, ¿vale? ¿Veis? Vinga. Cuando quieras. Preparats, llestos. Vinga, cavaller. Cavaller, cavaller, cavaller. Besito. Ya. Vale, cap a baix, la que està baix, mira càmera, la que està baix, corre, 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 corre. Monjo, Benedís, Benedís. Vinga, cap allà, Estel. És que el detall... Vale, cap aquí. Ballem, riguem tots. No me tires.
No me toques, no me toques. La derecha, derecha. Vale. Valle. Revuelvos. Vaya. Quan acaba la festa ens quedem asseguts als portals i ara encara manca l'alegria. Vale. Vale. Vinga, s'apropa la pincella, posa la cara, i quan diga cavaller, tu dius 3 vegades cavaller, vale? Maria, guapo! Vinga, cavaller. Cavaller. No, sí. Cavaller. Espera, Lorraine. Vale, és que m'has dit un 2 i espera el 3. Però jo contaré les vegades que ho dius tu perquè comença una la cançó, vale? Tu ves digue'm. Vinga, a la de 3, 1, 2, 3, cavaller. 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 Tomàs Baltasar. Tens allunyat més ràpid, vale? Perdona. Vinga, tornem enrere. Ja ha hagut un besito de veritat. Això és l'APM. La patinadora per darrere, passa? Vale. Vinga, a la 3, 1, 2, 3, cavaller. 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 Des del principi. Això passa. Vinga, va. Cavaller. Cavaller. Espera. Venga. ¿Qué pasa por allá? Hostia, yo me tengo que poner así cuando... ¿Estás preparada, Cari? Sí, yo siempre, corazón. Venga. Vale. Grabando. Graban, ¿eh? Baixa. Vale, cap enrere. Vale. Ràpid. Vinga, va. Bueno, muchachos. Vale, quan estigui una mica encarada. Sí. Cavaller. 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 Vinga, va. Cavaller. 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 Ara. Vale, ja. Baixem, cura. Anem a pel cura. Vale, passa la noia. Cantem. Perquè avui desafiem la por.
secció. Després tornarem a agafar el micro. Que es vegi gent gravant? Hi haurà 3 minuts per descansar. Podeu anar a veure o alguna cosa? Vale, sí. Agafeu els papers de la plaça, sisplau. Agafeu els papers de la plaça. Vale? Vinga, 3 minutets, begueu alguna cosa i ens tornem a veure aquí i diguem el què, vale?